LCI Barcelona és l'escola de referència en el món del disseny actualment. Doncs en realitat la vaig escollir perquè la coneixia per la seva antiguitat que té aquí a Barcelona, FE de moda, crec que és estudiant, i perquè, o sigui, jo sento que és com una gran família, saps, LCI? O sigui, estem tots junts, et motiven els professors, estan molt per tu, i això és el bo, és en plan, és que quasi tots, o sigui, com que som, hi ha grups reduïts, classes de 25, 30 màxim, saps? Som, jo sento que som una gran família entre tots, tothom està per tu. Sobretot, de l'ECI destacaria la possibilitat de fer una mobilitat amb algun dels 22 campus que nosaltres, que són propis de l'escola, que oferim. Nosaltres com a mobilitat oferim la possibilitat de fer un Erasmus, però també de poder, a qualsevol del campus de la nostra xarxa, poder fer uns estudis, pràctiques, diferents cursos, mobilitats d'inserció lingüística. Les activitats de fora, com per exemple el Prospect Design, l'Erasmus, la mobilitat que tenim arreu del món, com Montreal, que és a la seu de l'ECI i tot, que també hi ha Austràlia, que mola, i pues, la setmana de Prospect Design, que, o sigui, a part de l'estudiar moda, pues, fem tallers de gràfic, d'interior, de productes, i dius, hòstia, pues, pot molar, saps? I per això, fora de la uni, per fer classes, hi ha aquests tallers i mola, i l'Erasmus sobretot, jo tinc unes ganes de fer-lo ja. Un altre servei que oferim molt interessant per als nostres estudiants és el que diem la plataforma Portfolio. Aquesta plataforma és un espai virtual on els nostres alumnes, exalumnes, també poden penjar els seus projectes, els seus treballs, els seus currículums, portfolio, tota una presentació, perquè totes les empreses que estiguin també arreu del món puguin consultar aquests portfolios, i també allà les empreses pengen les seves ofertes laborals o ofertes a pràctiques, i allà llavors és com un nexe d'unió entre tant empreses com els alumnes, i això és una oportunitat de cara a la inserció laboral dels nostres alumnes, que és l'objectiu principal que tenim.